I us has d'explicar qui sóc. Sí, d'una vegada ens personal. Sí que... sí. Conèixer-te tu mateix és una cosa dificileta, no? Sí. Aviam, el meu nom ja el sabíeu, diem bé, Moya Domènech, qui sóc? Ara tinc... Quan vas néixer? Ara tinc 71 anys, vaig néixer, per tant, el 44, a Vilanova i la Geltrú. Soc fill d'una mare catalana, nascut a Vilanova i de família antiga catalana i de pare andalús, que va arribar aquí als 10-12 anys, fill d'un carabiner andalús, que va venir per traficar amb el contraband, clar, com tots els carabiners, no? El meu avi va plantar una figuera, que encara hi és, a la pujada de Sant Cristòfol, encara hi és, no? I jo m'he dedicat a... he fet de la meva afecció una professió. I per tant, en això estic molt content, he aconseguit viure d'allò que m'agrada. És una sort que, per desgràcia, no té ningú poder dedicar-se a viure d'allò que realment li agrada viure. La circumstància és perquè és poder estar en el lloc precís, en el moment precís. I, jo tenia una edat i uns coneixements suficients i un bagatge suficient en un moment precís que va ser l'etapa en què va començar, la democràcia, i va donar-se la situació sociopolítica de que els meus coneixements eren importants per muntar els departaments de cultura dels diversos ajuntaments sortits de la democràcia. Però, i jo vaig poder anem per passos, per això tu, Vilanova, Lluís del Tú, Baix-a-Mar, no? Sí, Baix-a-Mar, sí. Més o menys, on te vas estudiar... I com, això com, també. Com, sí, sí, una mica tot. Vaig estudiar... Quan vas arribar fins allà, sí. Vaig estudiar a una escola, Baix-a-Mar, que es deia d'Orientació Marítima i Pesquera, en la qual no, evidentment, no vaig aprendre res de pesquera ni d'orientació, no? I, com era lògic, jo em vanto de dir que no vaig aprendre absolutament res, però res. L'únic que vaig aprendre, això sí, és que els galons de la marineria, perquè com que hi havien hagut fletxes del mar, a l'escola encara quedaven uns plafons molt grans amb tots els galons de l'escala de la marineria. I això m'ho sé. No m'ho servia mai per res, però mira, m'ho sé. Vaig anar a aquesta escola. No, era un nen de Baix-a-Mar, dels que jugaven a la platja perquè encara no hi havia port. A l'escola, insisteixo, que hi assistia, però com si no hi assistís, no me'n recordo d'haver après res. I... no vaig pujar a la vila, i ara de Baix-a-Mar, no vaig pujar a la vila fins que tenia ben bé 10 o 12 anys, no sabia com era la vila. I suposo que vaig, no suposo, em sembla que vaig pujar-hi perquè em van portar al cine. O sigui, la primera vegada que vaig anar al cine va ser quan vaig pujar a la vila. Al Bosc, el Bosc, un cine que havia pintat amb uns murals del Torrents, que si no m'equivoco encara estan... Jo me'n recordo. Encara estan plegats al museu, estan enrotllats al museu, sí. Estan, el que passa que no saben què fer-ne, i a més desplegar-los seria caríssim, perquè no sé si realment es van plegar bé, però que els rotllos hi són, segur els he vist jo, hi són. Els havia pintat en Torrents, el mateix que va pintar els murals de l'Església de Mar. Jo anava a l'Església de Mar, on vaig conèixer anava a Doctrina primer i després al Cau, amb una mena d'esplai que muntaven els vicaris, on vaig conèixer una personalitat per mi molt estimada, que és mossèn Casimir Martí,
que va estar el primer director de, que si no recordo malament, del, de l'Arxiu de la Corona d'Aragó, estudiós de la CNT i capellà d'un barri davant de Bellvitge, la Gornal. La Gornal és viu, no fa gaire, li van fer una entrevista en aquest programa de TV Savis i evidentment continua sent tan lúcid i savi com sempre. És una de les persones que no el vaig tenir gaires anys com a vicari i per tant com a animador d'aquell mena d'esplai, però suposo que devia exercir alguna influència perquè sempre li he tingut un molt de... I ja es deia Cau, això? No, no es deia Cau, es deia el centre. Es deia les golfes, en realitat, perquè això està a les golfes de la... a les golfes de les golfes de l'Església. En relació al Martí Torrents, que és de començat això, és que pujaven per dalt de les voltes i des dels forats de les voltes li escopien. I el Torrents, que era realment un homenot molt gros i gran, a dins de l'església es permetia unes llicències de vocabulari que escandalitzaven el rector i el vicari, i a nosaltres i tot ens escandalitzaven. Bé, després parlarem dels jocs i de la teva vida al barri, però seguim amb els estudis. Bé, els estudis van ser aquests, ja no en tinc cap més d'estudi, jo no... Sovint em posen antropòfag, antropòleg, i ho nego sempre, jo no soc antropòleg de res, no sé ni definir-me què sóc jo, jo m'interessa el que faig i ja està, no tinc cap... És molt difícil definir-me en això. D'estudis no en tinc altres que els que... el poc que vaig aprendre a l'escola aquesta d'orientació marítima i pesquera, i sí, una cosa molt important, bé, les coses que devia aprendre a les golfes, a mossèn Martí i companyia, devia aprendre alguna cosa. Després, quan vaig anar fent gran, als 13 anys, me'n vaig anar a treballar amb el meu pare a la foneria. És l'únic títol que tinc, oficial tercer de foneria, que consti que era molt dolent. Aquí, no? Sí, a una foneria que estava una mica més avall de l'església. I l'escola estava una mica més avall de la foneria, per tant, la meva, el meu espai físic no era gaire ample, no? Carrer Nou, carrer Soler i l'escola que estava al Pòsit Vell, no? I la parròquia. Vaig aprendre els rudiments d'ofici a mullar, conec els aliatges, cosa que no m'ha servit mai, com es fa el bronze o el bronzo, com l'alumini, tot això ho conec perquè vaig estar-hi fins als 19 anys treballant. Per això no m'ha servit gairebé mai de res. Però quan surt a parlar algú sobre ferro i coses així, doncs m'agrada fer-me notar. És una característica que ningú pensa de mi, que jo sé dir quin és l'aliatge del bronze, no? I a quant fon l'alumini. I que l'alumini, a més, és dels metalls més verinosos que hi ha, perquè, a més, surt molt punxegut quan surt en guspires. Què més? Per tant, d'estudis, res més que això. Vaig anar molt aviat a l'escoltisme, a l'agrupament de Vilanova, que era... hi havia dos agrupaments, el de Vilanova i el de la Geltrú. El de la Geltrú era molt confessional, el de Vilanova no ho era gens, el portava gent molt poc confessional i encara que pertanyés a la parròquia de Vilanova, pel que es veu els deixava molt treballar pel seu compte. A l'escoltisme sí que vaig aprendre una quantitat de coses. La gent que hi havia devien ensenyar molt i jo vaig aprendre sobretot a relacionar-me i vaig
començar a entendre de què anava això de la societat. Vaig passar-me molts anys a l'escoltisme. Quan encara era escolta vaig entrar a la JOC, la Joventut Obrera Catòlica, que on suposo que també vaig adonar-me de com funcionava això del món de la política. A partir d'allà, doncs ja he fet tot un... vull dir, vaig anar... Després, d'arrel d'haver pujat a la vila, vaig conèixer gent que estava a Can Catòlic, al Centre Catòlic, que fèiem teatre, a mi em va interessar. Vaig començar a fer teatre amateur, sobretot als Pastorets, on jo vaig fer durant molts anys, de Rovelló. Anys 50, eh? Un dels dos còmics. Anys 50, finals... No, més tard, dels 50, cap als 60 i tot. On feia de Rovelló amb una altra persona que vam ser, encara ho som ara, molt amics, molt de parella d'amics d'aquells que s'estimen i s'odien alhora. Qui era l'altra persona? El Quico Mestres. Allà vaig conèixer la gent que seria en el meu grup de joventut, d'amics de joventut. El Quico, el Joan Collell, Morgades, altra gent que en aquest moment hem anat sabent, el Quito Andreu i companyia, que van ser la meva colla de joventut. Amb aquesta colla suposo que també vaig aprendre molt i sobretot vaig obrir-me al món del teatre, que és una de les professions a les quals m'hagués pogut dedicar si en un altre moment no ho hagués deixat. De fet, quan vaig tornar del servei militar, que vaig fer a Eivissa, però no m'ho vaig passar gens bé, encara que fos a Eivissa, de fet no he tornat mai més a Eivissa ni penso tornar-hi de tan bé que m'ho vaig passar. Eivissa és un espai, Eivissa no, una illa petita a l'hivern, és terrible, sembla que estiguis tancat, a més fa molt mal temps a l'hivern a Eivissa, i recordo que una vegada amb uns amigatxos que vam fer, vam anar a fer l'arengada a aquella muntanya i com que vam arribar molt aviat vam dir anem a l'altra, i com que hi vam arribar molt aviat vam dir anem a l'altra, i cony a l'altra banda ja hi havia la mar. I això em va crear una mena de claustrofòbia que és una de les raons possiblement que m'ha fet avorrir en un sentit no pas truculent, sinó que vaja, que no torno mai més a Eivissa, ja en vaig tenir prou. Una altra cosa que vaig aprendre, o no vaig aprendre a la mili, curiosa, és que jo em pensava que almenys em serviria per aprendre castellà, i no, perquè tots els oficials i els suboficials parlaven en català. I el que vaig aprendre és a dir, estes ordres, mon sergent. És l'únic que vaig aprendre, o sigui que ni per fer, ni per practicar el català em va servir, ai, el castellà em va servir, ni per això. Molt malament això, molt malament. Bé, tu, o sigui, encara eres allò nou quan vas anar a la mili, eh? Sí, sí. Quan vaig tornar a la mili, després d'haver fet aquestes pràctiques de teatre, on vaig aprendre a fer teatre, el poc teatre, la meva escola de teatre, com jo penso que la gran escola de teatre catalana són els Pastorets, no pas l'Institut del Teatre, sinó els Pastorets, per raons molt llargues que ara no venen al cas. Després de fer això... Sí que venen una mica al cas, però bé, que venen una mica al cas, però ja en parlarem. Doncs apunta-t'ho per parlar-ne després. Quan vaig tornar de la mili, vaig quedar-me a viure a Barcelona. Vaig estar fent 10.000 coses, de tots els oficis possibles. En aquella època era possible fer tots els oficis que volguessis. Vaig tornar de la mili a finals dels 60, a principis dels 70, suposo. No ho tinc massa clar, tampoc. Es podria documentar, però no, suposo que és això.
vaig fer de mestre durant molts anys, uns quants anys, no molts, de minyonets, de parvulari, en definitiva, a una escola de l'Almeda, que és un barri de Cornellà, que està sota mateix de la ciutat satèl·lite de Sant Ildefons. I allà em van acabar de batejar en el món de la política, perquè el personal era molt guerrero i algun pare de l'escola i tal em van anar introduint en el món de la clandestinitat, de la política clandestina. Allà vaig enrolar-me per primera vegada, em vaig fer militant d'un partit, el PCEI, que van estar a punt, sort que em va venir el seny, de cop se'm va despertar el seny, van estar a punt d'emportar-se a Algèria a fer pràctiques, perquè el PCI era un grup armat, tenia una part de grup armat. I, bueno, jo era tan, en aquell moment, tan jove, encara, que sí, estava disposat a això. Però me'n recordo que una vegada vam tenir una acció en la qual ens van donar pals, perquè si la cosa anava mal dades, al pont de Santa Eulàlia, a l'Hospitalet, havíem de fer una acció allà, que no recordo quina era, i la cosa va anar a maldades i es va haver d'actuar. I realment no em va agradar gaire, més ben dit, no em va agradar gens aquell tipus d'actuació. I després, una altra vegada, seguit, ens va venir a lliçonar un dels dirigents ideològics. Recordo que anàvem dalt d'un cotxe donant toms per la plaça d'Espanya, perquè no ens podíem... La lliçó era dalt d'un cotxe donant toms per la plaça d'Espanya i el Paral·lel i tot allò, no? Perquè no teníem un local, un lloc fix, era massa perillós. I recordo que l'individu després, bueno, jo ja el vaig calar allà, me'n vaig adonar, he vist després, no, qui era. Era un senyor, fill d'un de les 24 famílies d'alt standing de Barcelona, que en aquell moment, doncs, havia anat a treballar i estava alliçonant els obrers. I a partir d'aquell moment vaig creure que allò no era per mi, o que jo no servia per allò, o que feia l'efecte que em volien enredar, o que no, simplement, que no ho veia gens clar, i vaig deixar aquest aspecte. Però el món polític no el vaig deixar, i després d'un temps vaig entrar al PSAN, que, curiosament, els meus contactes amb el PCI van servir perquè el PSAN tingués una certa influència o pogués entrar en un món, en el món de la ideologia comunista i tal. El PSAN hi havia, encara hi ha algú que se'n diu el PSAN, alguns valencians encara se'n diuen comunistes. Vaig estar molts anys al PSAN, i vaig acabar quan el PSAN va començar a sortir el MUM i els amics del no sé qui, van canviar en qüestió de dos o tres anys, van canviar tres o quatre vegades de nom, i en una de les reunions que teníem de cèl·lula, doncs els hi vaig dir que plegava i que quan es decidissin quin nom tindrien la pròxima vegada que m'ho fessin saber per escrit, que ja els hi diria el què. Una mica en aquest aspecte, doncs, ja veieu que la meva militància ideològica continua en la mateixa línia, en la mateixa branca. No sóc ni molt menys un derrotista, crec que s'ha de continuar, però
l'acció directa en vida em va, no em va, no em va, no em va enganxar. Amb tot això va arribar el moment de la, va arribar el moment del, de la, del, de la transició. He fet un salt molt gran, però bueno, ja tornem. De mestre, encara? Ja tornem enrere. No, no, no. Va arribar el moment de la transició i ara tornarem enrere, en tot cas. I ho dic perquè en el moment de la transició la gent del meu voltant i de la meva, i que jo coneixia i tal, ens va passar una cosa que a la llarga, com més pas, temps passa, més me n'adono, que no era tan casualitat. Va haver un sector d'amics meus que estaven en una situació semblant a la meva que van decidir-se per entrar en la carrera política, o sigui, van esdevenir regidors, diputats, etcètera, etcètera, no? Van comprometre's en aquesta línia de l'acció política, d'entrar en aquesta... Una altra sèrie de companys meus i companyes vam decidir continuar fent política, però des de la cultura. O sigui, vam continuar treballant, vam també entrar en el món de la política, molts en departaments de cultura, i vam continuar fent política en aquest camp. Això ara podria fer tota una tesi, i me n'adono que hi ha, que de totes les meves amistats relacionades amb el món de la política i de la cultura, n'hi va haver uns que van passar directament a l'acció política institucional i uns altres que ens vam quedar en una acció política de son ordre, però professional, que és un nom, no? Bé, després d'aquesta escola, de treballar en aquesta escola, vaig anar, continuava interessant-me l'escena, el món del teatre, vaig creure que necessitava algun parell o tres de classes i vaig entrar, em vaig inscriure. En una escola de teatre que es deia Estudis Nous de Teatre, a Barcelona. Estava al carrer, el carrer que passa pel costat de la universitat, mirant la muntanya de l'esquerra. Arribau, l'altre ens diu que és Montaner. Arribava a Montaner, no ho sé. Tirant amunt. Estava en un d'aquests dos carrers, que dirigia, en aquell moment la dirigia el director del Lliure, el primer director del Lliure, no me'n recordo mai, un que era txec, sembla que era, o polonès, ja em sortirà el nom. I el professorat era l'Albert Boadella, la Maria Aurelia Campany, un altre mim, l'Albert, un altre mim molt conegut, el Muntanyès, el pare del Monti, del Pallasso, i hi havia gent d'aquest nivell, que després són els que van començar a l'institut o renovar l'institut. Vaig entrar en aquesta escola a fer pràctiques de teatre. En aquesta escola hi vaig fer també molts amics. En un moment, al cap d'un any o dos, un dia em va cridar l'Albert, el Boadella, i em va dir si volia formar part de Joglars, que ell se n'anava a fer uns estudis a aquesta ciutat on hi ha, això deu ser l'Alzheimer, aquesta ciutat on hi ha el Consell d'Europa, Estrasburg,
se n'anava a fer amb el mim famós, amb el famós mim de francès, se n'anava a fer un de... i calia substituir-lo, que si volia formar part, i jo li vaig dir que molt bé, que clar, que sí, que molt bé. I vaig dedicar uns quants anys, vaig estar treballant amb juglars, fins al joc. Va ser una edat interessant, vam estar treballant per tota Europa, a la televisió d'Hamburg, també, i vam viure un temps a Hamburg, una bona època, vam estar a Amsterdam fent un... i després vam estar de gira. Bé, vaig conèixer força bé el món del teatre, em sembla que ho feia força bé perquè competir amb el Boadella, si no ets bo, és impossible. Si no tens el seu, ni l'obstant, suposo que això podeu admetre, si no tens el ni l'obstant d'ell, no tens res a fer, els juglars. I bueno, anar fent, recordo, unes bones crítiques que no he conservat mai de Madrid, d'un crític que escrivia a Triunfo, era aquella revista, sí. I, però, bé, llavors jo vaig començar, no, ja feia temps que estava, que vivia amb la meva dona a Barcelona, la Maria Rosa, i vam venir aquí i amb els meus amics d'aquí vam fer una llibreria joguineria en aquest, al carrer de Cuba, que es deia Adarró, que va ser la primera llibreria d'aquestes característiques, abans que la Molassa, que hi havia a Vilanova, no? Veníem joguines de fusta, del Didó, de Didó i llibres. I jo te'n vaig... En principi no hi estava gaire involucrat, però vaig voler-m'hi involucrar i vaig plegar de juglars i vaig voler participar en aquesta mena de negoci, però al revés, no? Ens va arruïnar amb tots aquest negoci, amb tots els que hi participàvem, no? Bé. Arrel d'això, doncs, em vaig haver de buscar la vida per una altra banda. I vaig estar treballant a Barcelona amb dues o tres coses, fins que uns altres amics em van proposar de treballar a l'Ajuntament de Barcelona, no directament a l'Ajuntament, però amb una cosa que estava creant l'últim alcalde franquista, el Socies Humbert, per recuperar el calendari festiu de Barcelona. I ara aquí potser... I ara aquí ve la pregunta clau, que és com vas aterrissar al món de la cultura popular, o sigui... Com és que... Això és a finals dels 70. Sí, també, clar. Els Bordegassos van néixer en aquesta llibreria amb el Mima Ràfols i el Sixte i el Capdevila. Van néixer els Bordegassos en aquesta llibreria. A veure, deixem que... Això és l'any que és 73, 92... Sí, quan van sortir els Bordegassos, 73, no? He anat fent, i el 72? El 72, que tinc molt mala memòria. Perquè, quin creus que és el primer lligam, no el primer record, sinó el primer lligam en el que tu personalment t'involucres amb cultura popular? Amb l'acció de la cultura popular. Amb l'acció, vull dir, no un record que tinguis de petit, sinó... Amb el carnaval, amb el carnaval. Recordo que... Estava força involucrat en la Comissió de Carnaval, però també estava involucrat en l'Assemblea de Catalunya. Recordo que, això sempre ho dic perquè quan em pregunten
coses d'aquest tipus, jo m'agrada dir, el moviment de la cultura popular al país va sorgir paral·lel al moviment polític de recuperar el carrer, de recuperar el carrer per les accions populars, la festa o la protesta, la que sigui. I amb això sempre m'agrada explicar. Jo sortia de reunions d'Assemblea de Catalunya i entrava a reunions de la Comissió de Carnaval i no hi entrava sol, sempre era més d'un, que estava en una reunió i anàvem a l'altra. I la diferència i del que parlàvem, doncs resulta que a vegades no era tan diferent, i molt menys el tipus de vocabulari que fèiem servir o el discurs que teníem, no? No diferia gaire, no? Llavors el Carnaval va ser on vaig començar a treballar. No sabria dir si estava treballant-hi per recuperar el Carnaval només o perquè el Carnaval ens permetia una acció política. Totes dues coses tenien la mateixa consideració i la mateixa vàlua, almenys en aquell moment i per mi, no? Segur, segur, no? I això és una part, com jo no sóc un gra, molta gent com jo està treballant en aquest camp de la que té la meva edat, i més joves, potser ara no tant, però la circumstància meva no és un illot, no és una illa. Hi ha molta gent que treballaven en aquesta àrea que tenien el mateix discurs que jo, no? I per tant, això és un valor a tenir-ho en compte. També m'agrada dir que quan pregunten com, per què passava això i com passava això, que l'acció que nosaltres, i actualment inclús encara, es du a terme per l'acció de la cultura popular, la transformació, recuperació, el que sigui, l'acció en definitiva, és molt paral·lela al sentiment de l'ecologia. Els ecòlegs, la gent que jo coneixia com a ecòlegs de la meva edat i tal, la seva dèria era, o el que parlaven era, de viure amb naturalesa, de viure la naturalesa i primar la naturalesa per damunt d'una cosa que es podia dir artificialitat de la vida moderna. Aquest discurs també hi és en la recuperació de la cultura popular. Viure més d'acord amb costums teòricament més populars. O sigui, hi ha un paral·lelisme en tots dos pensaments, almenys jo l'hi veig. I a més l'hi veig i veia gent que participaven en dos moviments també. Això també és un valor que té la reinvenció, recuperació, reproposta, la paraula que us sembli més adient, de la cultura popular a Catalunya. Potser últimament la cosa ja no va per aquí, o no va tant per aquí, però en aquell moment hi anava i em sembla que ho ha marcat molt, i per tant és difícil de que no vagi per aquí. Bé, a l'Ajuntament de Barcelona jo em vaig trobar amb una sèrie de gent que provenien del món de la literatura, la majoria, o el periodisme. Recordo que hi havia d'aquí a Vilanova la Teresa de l'Avui. Bruna. La Teresa Bruna, que sabeu, ja estava treballant a l'Avui, que hi havia el periodista, el Ramon Bernils, que hi havia, vull dir, el seu amigatxo de tota la vida, i ha mort el Vendrell, Jordi Vendrell, amb els quals feien aquell programa del Lloro Mor i el Mico, senyor de Puerto Rico, que hi havia el Monzó, que de tant en tant passava, que hi havia una quantitat de gent molt lligada a la literatura que estaven en aquest carro de recuperar el calendari. Hi havia el calendari festiu. Per tant, vol dir que
la no era no era no no recuperava des del món de la sardaneta, i perdoneu-me el pejoratiu, sinó que es pretenia recuperar des d'una esfera gairebé d'alta cultura, molt literària, això sí, molt literària. Per tant, també amb una certa perspectiva de mirar-s'ho des de dalt, però amb una certa qualitat, una certa, no, amb molta qualitat. I això encara estem parlant de l'Ajuntament predemocràtic, eh? Sí. O sigui, 70... Però a finals de l'Ajuntament predemocràtic, això era, i recordo que un sermó dels que no es van poder llegir, perquè d'aquest any el va fer el Terenci Moix, no es va llegir, però el Terenci va fer un sermó, no va cobrar, cosa estranyíssima amb el Terenci. El sermó de Carnestoltes de l'Ajuntament de Barcelona. Està escrit i es pot trobar. I un cartell el va fer el Joan Brossa, un cartell molt conegut, que és una R, que és un dimoni assegut, que s'agafa la cua, de color carbassa, que es va imprimir, es va prohibir, però va servir pel primer carnaval que no va ser prohibit. O sigui, hi havia una gent important embolicats en això. Bé, molta d'aquesta gent després es va anar retirant perquè tenien altres feines. Jo vaig continuar treballant amb una persona prou coneguda, que encara està treballant fins ara amb aquest tema, que és la Marta Tatger, i amb una sèrie de gent que després s'han dedicat a fer altres coses, però que en aquell moment estaven aquí. En aquell moment jo a Barcelona, però, estava treballant amb un grup que es deia el CERCUP, això, el CERCUP, on hi havia... Era molt pluridisciplinar, molt pluridisciplinat. Recordo que hi havia el Juanjo Guillén, el ninotaire, per exemple. En aquest grup hi havia passat també el Pep, el de Vilanova, el Pep... pintor plàstic, Pep Duran. El Pep Duran hi havia passat, que va fer una carota de carnaval Llavors hi havia un ceramista conceptual, una persona molt coneguda, ja se m'acudirà el nom. Hi havia la Maria Antònia Pelausi, que era una crític, diguem, crític d'art popular. Tenia una botiga a Barcelona, al carrer Montcada, que es deia Popolart. Hi havia... el corredor Mateos hi passava, també. El Jordi... Jordi... tant Jordis. El Pep Manyà, que ja ho coneixen, que em sembla que fins ara està professor de la Massana, em sembla que s'ha jubilat l'any passat o així. Hi havia... El Jordi Pablo, artista conceptual i molt interessat en la cultura popular. Era un grup molt pluridisciplinar, molt ampli. Hi havia també la cuina, hi havia el Llorenç Torrado, va fer molts sopars i dinars pels carnavals de Barcelona, Llorenç Torrado. També es va morir, va morir. Hi havia una quantitat, en aquest grup, es deia CERCUP, treballàvem, teníem molta connexió amb l'Ajuntament i amb la Generalitat, que s'anava a fer, amb museus. Recordo que havíem tingut sessions amb caps de museus i tal de Barcelona, per com s'hauria, amb el Baltar hi vam tenir molts contactes. De fet, el centre,
com es deia, centre de l'actual... Centre de promoció de la cultura popular i tradicional catalana. Doncs de ser CUP aquí no n'hi ha gaire. Vull dir, la idea era aquesta, el que passa que, bé, no, va anar per una altra cosa. Van guanyar les eleccions algú que no ens pensàvem que les guanyaria, això ja se sap. Però, i en aquest aspecte vam fer, amb gent del CERCUP, vam fer quatre exposicions a la Caixa dels Marquesos, al costat de l'Ajuntament de Barcelona. Ja hi havia sigut la Caixa, com es deia, la Caixa Comtal, on, un edifici que hi ha, que havia sigut, no, es deia la Caixa de Barcelona. Caixa de Barcelona es deia, fa molts anys que va desaparèixer, o que se la van menjar, vam fer quatre exposicions de les quatre estacions. Hi ha uns fulletons molt bonics, molt interessants. Us ensenyo un. Sí. Què esteu lliga? Ai, ets, no sé què veiem. Jo només en tinc dos, de les altres dues és la porta de l'estiu i aquesta altra, les festes de la primavera, i n'hi ha dos més, de l'hivern i de la... que em sembla que és la primera vegada que es parlava del cicle de l'any en aquesta estructura de temporades, d'equinocis, solsticis, etc, etc, no? Aquestes exposicions van servir a molta gent després d'això. Deia, vaig continuar treballant doncs en aquest grup a l'Ajuntament de Barcelona. Va haver un moment que sembla anecdòtic però no ho és, continuava interessant-me més l'escena que una altra cosa. Jo en la festa sempre he vist una posada en escena, que passa que a nivells molt grans, sempre l'he contemplat d'aquesta manera, una posada en escena d'una activitat ciutadana. Vaig anar pensant si continuava amb el que estava fent o tornava al teatre. Recordo que vaig tornar a parlar amb el José Luis Gómez, que estava, em sembla, és un actor espanyol que portava el Teatre de l'Abadia, un teatre a Madrid, que no té res a veure amb el meu, amb Boadella, és tot un altre, per tornar a treballar, no? Però no, al final vaig decidir que en el teatre tot el màxim que podria fer és actuar o dirigir en 15 o 20 persones. I en canvi, a la cultura, la festa em donava la possibilitat de dirigir 15 o 20.000 persones, no? I això em va entusiastar més. I m'hi vaig dedicar, i vaig dir que em dedicava a allò que m'hi dedicaria, no? Insisteixo, però, que això, que no la fe. A la festa jo la percebo, l'he percebut sempre com una gran posada en escena de la ciutat. O sigui, la festa que m'agrada més estudiar és el Corpus, perquè el Corpus no cal dir a ningú, no cal insistir gaire en dir que és una gran posada en escena de la ciutat, no? En el Corpus la ciutat es presentava en totes les seves jerarquies davant de la resta de la ciutat, no? Corpus és un trasumpte escenificat del que són les jerarquies de la ciutat. I per això, a partir d'aleshores, doncs, vaig decidir que m'hi dedicaria més a nivell professional i escrivint, no?
va donar, al cap d'un temps que estava treballant amb l'Ajuntament de Barcelona, no a l'Ajuntament de Barcelona, sinó amb l'Ajuntament de Barcelona, perquè jo no he estat mai treballant a l'Ajuntament, sinó amb l'Ajuntament, treballava per l'Ajuntament. Llavors va haver les eleccions municipals, van guanyar Barcelona, va ser alcalde el pianista, el Serra, i va continuar, i encara vaig poder-hi treballar un temps més, no? Va ser l'època de el Correfoc i companyia, i totes aquestes coses, no? A l'Ajuntament de Barcelona se li va plantejar, això ja ho sabeu, la idea era eliminar la Mercè o oblidar-se'n de la Mercè i recuperar Santa Eulàlia com a festa principal, perquè semblava que era més d'esquerres. Però això no va poder ser perquè Santa Eulàlia és pel Carnaval, cau en el mes del Carnaval. Llavors no donava de si. I es va decidir, van decidir altres instàncies, continuar amb la Mercè. No? Però llavors la Mercè se li havia de donar una altra forma. I a partir d'aquí vam començar a buscar un altre... Ens van encarregar nosaltres aquell grup que encapçalava la Marta Tatger de buscar aquestes fórmules. I aquestes fórmules doncs, van ser les que ja coneixeu. Donava la casualitat que potser que quan plantejàvem què hem de fer, a quina hora i quan i quin dia, qui sabia més d'això era jo, per pràctica, no perquè fos més savi que els altres, per pràctica. I per tant, jo deia, sí, i els castells són al migdia, i el seguici de la Mercè a l'Ajuntament hi ha d'anar l'alcalde i companyia. I bé, jo no és que sapigués més que ells, és que jo recitava el que jo sabia. I d'aquesta forma tan espontània va sortir una fórmula que és la del Penedès i el Camp de Tarragona, que era la que jo sabia i era la que a mi m'agradava, a més, eh? Llavors, d'una forma o altra, la Mercè va anar conformant-se amb aquest model que és el que actualment encara perviu, encara que plena de festivals i etcètera, etcètera, no? Però llavors el que va passar és que la Vilanova també va guanyar el Partit Socialista i l'alcalde la persona que va ocupar l'alcaldia era una persona, un amic meu, amb qui jo, entre altres, havia parlat moltes vegades de Vilanova i com havia de funcionar Vilanova i què faríem a Vilanova quan no sabíem que podíem fer res ni com ho podríem fer. I, bueno, ell em va dir que el que feia a Barcelona perquè no venia a fer Vilanova. I ho vaig trobar molt, molt coherent i molt acceptable i vaig venir a treballar a Vilanova. Això no vol dir que em quedés a treballar només a Vilanova, sinó que després he anat col·laborant amb altres ajuntaments, que jo recordi he estat en el muntatge dels blaus i els blancs de Granollers, perquè també tenia amistats a Granollers d'aquestes característiques, i del món del teatre. A Granollers hi havia hagut un grup interessat en l'escena molt important, i que durant molts anys hi va ser, i els coneixia d'això, i en altres poblacions, bé, em sembla que això és... Ara no sé per on continuar. Fem en mitja part, si voleu. Ja portem una estona seguida. Perquè de vegades amb aquests... les entrevistes que hem fet, en moments de distensió han sortit coses molt interessants. Les colònies aquestes de Font Rubí? Sí. No. Però amb els Falcons sí que hi va ser. Sí, amb els Falcons sí. Els Falcons els vaig començar jo i porteu faixa blava perquè jo vaig dir que anéssim blaus. Reclamacions. Perquè... Bueno, perquè vaig comprar les faixes blaves. Perquè els enxanetes, el pont de dalt dels Bordegassos portava faixes blaves.
Sí, va, com, bueno, i d'altres colles, no? Com si, els de Tarragona, sobretot, que encara, ho, xiquets encara la porten. Que encara ho porten. Sí, encara ho porten. Sí, els xiquets de Tarragona. Sí. Ah, els xiquets de Tarragona. Sí. Els xiquets de Tarragona encara porten la faixa. I de la festa major, te va ser culpable d'alguna altra cosa? Alguna altra... De la festa major de Vilanova? Sí. Bé, la festa major de Vilanova em va enganxar en un moment en què jo ja no hi participava com a... I sí, també, però hi participava més com a tècnic de cultura que no pas com a... Abans de dos, no. Bueno, sí, també tens raó, perquè abans de la festa major de Vilanova hi havia la festa major de la Geltrú, no? Que era la popular. Que era la més popular. Sí, bueno, d'això n'hauríem de parlar, també, no? Com tu entres en el món de la cultura popular i com... Tots els anys 60, encara, abans d'arribar a l'Ajuntament de Barcelona, perquè tu arribes a l'Ajuntament de Barcelona per treballar en cultura popular per algun motiu. Per tant, abans tot això... Sí, és veritat, sí. Bé, el que passa és que la gent que conformava en aquest grup... En aquella època la cultura popular, o sigui... Què passava? O sigui, què... Estem als anys encara, 60, 70, doncs no ho sé. 70, com ho veies tu? No ho sé. Què passava en aquest món? Jo, a veure... Què va passar perquè això fes el canvi que va fer? Jo estava... A mi m'interessava... M'interessa... Aviam, jo parteixo de que a casa dels meus pares, les festes vivien molt, eh? I la meva mare tenia un repertori de cançons que cantava contínuament que m'introduïen a aquest món, perquè ella cantava des de coplers fins a cançons patriòtiques, ho sabia tot, era un cançoner. No? Jo vaig aprendre a cantar aquesta cançó de patriòtica, que sovint que ja no es canta tant ara, però la del Vola, Estel, això de l'Estel de la Senyera és una cançó patriòtica que es canta molt poc, però que ara es torna a cantar, i jo la vaig aprendre de ma mare, o sigui, ma mare deia, recitava, cantava, Vola el cel, solitari Estel de la Bandera. Per tant, quan vaig veure la primera bandera amb l'Estel, que la vaig veure al Pesant, amb triangle blanc i bandera i estrella roja. Quan vaig veure aquesta bandera, jo sabia que era aquesta bandera, perquè la meva mare cantava aquesta estrofa de la... Com es diu aquesta cançó? El cant... no la coneixeu, sí, home, que la coneixeu, aquesta cançó. Aquesta estrofa que em dius de l'Estel no em sona. No em sona, eh? Sí, sí que sí que l'heu sentit cantar, i em sortirà. No és el cant de la Senyera. En algun moment ja em sortirà. No, no és el cant de la Senyera, no. És el... Ah, bueno, ja em sortirà, no? Vull dir, i quantitat de coses d'aquestes les vaig aprendre de les seves cançons. O sigui, les seves cançons m'introduïen o anaven introduint-me a un imaginari que després vaig veure que no era que la meva mare, que se l'hagués inventat la meva mare, sinó que corresponia a un imaginari real, no? Des d'aquest cant de la bandera fins a imatges de cançons, no? Aviam, a casa també eren molt patriotes, no seria la paraula, però inequívocament catalans, eh? I fins i tot un punt de reivindicació. Després, quan m'he fet gran, me n'he assabentat, que faig soroll, me n'he assabentat que el meu pare va anar voluntari a la guerra amb un escamot d'estat català. I no ho he sabut fins que... Ell no me'n va parlar mai. No ho he sabut fins que el meu oncle, ara, que s'ha fet gran, i ja diu el que li... Ja ho aboca tot.
perquè aquesta gent s'ha retingut durant molts anys, doncs ara ja m'ho ha dit, no fa pas gaires anys que m'ho va dir, no? Vull dir que a casa hi havia un bon ambient per això. Com que era una família també molt humil, per tant, participàvem des del carnaval, ens disfressava, la mare ens disfressava, i cada any anàvem allò que feia l'Estanquer de Mar i companyia, que llegien a Baja Mar, al Pòsit. Ho explico, perquè això la gent no ho sap. Eh? A Baja Mar, el Foment van treure la bandera i tal, no? Però a Baja Mar sempre... Parles dels 50, eh? Sí, a Baja Mar sempre havien fet l'enterro del Carnestoltes. Eh? I jo hi anava. No hi anava jo, m'hi portaven a casa, no? I, per tant, tot aquest cicle, i si sabia que era l'enterro de la sardina, perquè els pares m'hi portaven, o la mare, més que el pare. I el carnaval, doncs, ens disfressava de pirata, era lo habitual. L'habitual meu era pirata i ma germana de flamenca, era l'habitual. Corren encara per casa de ma germana, corren fotos de... I sempre portem la mateixa disfressa, o gairebé sempre, no? I altre tipus de festivitats d'aquestes característiques, no? D'altra banda, encara que no eren gens creient, mai m'havien dit que no anés a l'església. Tant és així que jo em sé, si mai m'han detenir i la prova perquè pugui passar és per si sóc cristià o no, segur que la passaré. Jo sé molt més que un altre, des del Pare Nostre a la vida de molts sants, no? I això va ser, suposo que és per aquí que vaig aprendre, que vaig introduir-me a la cultura popular, no? Aquesta barreja de viure d'una forma molt, molt normal l'activitat del calendari festiu i el fet de la meva mare que m'introduïa en aquest món, jo que alguna cosa deu haver meva, vull dir, sóc bastant imaginatiu, per tant, aquestes coses... I d'altra banda, doncs, això. Llavors, m'he deixat abans que vaig estar bastants anys amb un grup a Barcelona, abans de tot això, que era amb un grup de teatre infantil, la Baldufa, en la qual hi havia l'Eduard Delgado, amb el qual vaig tenir una gran amistat, també estava al Cercup. No combregàvem gens amb les formes, però molt en el fons. I en aquest grup, que ara vaig recordant, que vivíem en comuna, al carrer, teníem una comuna, vivíem en comunitat, al carrer Mallorca, amb aquest grup ens interessava, entre aquest grup, no vivíem nosaltres, hi havia el Quim, una persona que va ser el primer introductor d'aquest tipus de tècniques en el país, Quim, ja me'n recordaré també. I vam estar treballant aquest tema de l'animació de grups, de la direcció de grups, de la gestió de grups, molt de temps, quan encara no se'n parlava pas gaire. I vam estar treballant a Rosa Sensat durant molts anys. Teníem classes amb mestres. I jo em anava de cantant per fer, i ara ho vaig recordant, introduir a l'escola la cultura popular. Des de com fer xiulets de canya fins a introduir aquest calendari, el calendari festiu. Durant molts anys, vol dir, 6 o 7 anys vaig estar treballant a Rosa Sensat en aquest camp. Quins anys, això? Quina època, més o menys? Doncs aquests anys 70. 70 finals o començaments? No, començaments. Aquests anys 70 i tal. I amb aquest grup, la Baldufa, fèiem teatre. Hi havia en aquest grup de teatre també hi havia la que em sembla que ara és directora de biblioteques de la Diputació,
la... Bueno, la meva falla és la... els noms terribles, no me'n recordo dels noms. La Núria Ventura. I algú més, i algú més treballant, perquè érem bastants més, no? Aquesta també és una cosa... Vull dir, per aquí vaig anar de passar d'explicar aquestes coses que me n'adonava que en l'ambient aquest de Barcelona i treballant en aquest camp, me n'adonava que jo sabia una quantitat de coses que no sabia l'altra gent. I, bueno, doncs, eren els meus estudis. Pouar d'aquest fons que tenia. I de mica en mica vaig anar introduint i adonant-me que d'això em podia fer una professió. Anava a dir un modus vivendi, però no era tant això. I també era això, no? Podia realitzar-me professionalment en això que jo coneixia, pel que es veia, moltíssima gent no el coneixia o no el recordava, no? I aquí a Vilanova, que tu m'havies preguntat, doncs passava si fa o no fa el mateix, però tot tenia un to molt més polític, perquè a la Festa Major i al Carnaval la meva acció i la del meu grup era més una acció de característiques de recuperar l'activitat, no tan festiva com social, com cívica, i per tant també festiva, no? I a partir d'aquí, doncs, com que a mi m'interessava més l'aspecte festiu, doncs amb altres els interessava potser més l'aspecte polític i a mi més l'aspecte festiu, i vam anar divergint o convergint amb altres, no? Tu estàs dins del coro? Sí, jo vaig... Vam amb el coro... Bé, el coro se n'anava a París, se n'anava... Ja estava, ja no quedava gaire més res, i va haver l'ocasió d'entrar-hi i dinamitzar la societat. Jo vaig arribar a ser president. Cantant del cor, jo no és el meu, la cançó, no? I el cantar no és precisament una cosa que em vagi gaire bé. I a partir del coro, bé, teníem molta relació amb la cor. La dèria va ser fer una societat potent, que seria la Unió Vilanovina, que va ser una societat potent, va dinamitzar el carnaval, no tant la Festa Major i també la Festa Major, en els 11 aspectes que no ho feia l'agrupació, no? En alguns aspectes l'agrupació anava... potser es dedicava més al folclore, i la unió que era ja la unió de la cor i el coro es dedicava més a una activitat de tipus cívic, d'ampliar... ampliar la festa amb aspectes cívics que potser no tenia, no? Però des del coro va fer un carnaval reivindicatiu també, no? Potser dir, no? Però anem, sí, bueno, no sé. Sí. Anem una mica més enrere, no? Sí. Com? Jo el que volia preguntar és, ara amb la perspectiva dels anys, tu creus que la transició, aquesta transició i aquesta presa del carrer, diguéssim, del tornar al carrer, es va fer prou bé o potser va faltar una miqueta? Perquè quan anomenaves, hosti, hi havia gent compromesa, gent molt important, molt llegida, no? Compromesa, que de cop i volta sembla que ho va deixar estar, de cop i volta quan li va deixar d'interessar. De cop i volta no, el que se'n va anar cansant, perquè... És que em sembla que ara no hi són, aquests. No, han passat a unes... Bé... Va haver un moment en què el personal, la gent que més o menys compromesa, va creure que ja estàvem normalitzats. I l'error va ser aquest. Però això ja és una... Això ho opino jo, no sé si... Sí, sí, no, és una opinió, clar. Però jo observo que va haver un moment en què ens vam creure que ja estàvem normalitzats i que no calia insistir. Els polítics
que continuen la seva carrera política i es dediquen a la política, nosaltres ens dedicarem a la cultura. I ens van donar pel sac, perquè es van dedicar massa a la política. Van perdre la perspectiva de que aquella política que volíem fer, imposar, aquell món polític que volíem fer sense una base cultural, doncs era un pur món administratiu. O sigui, es va fer el centre, el Teatre Nacional, però el que no es va fer és una companyia nacional. Ho dic per... sí que n'hi ha, no? Ni es va fer per... Es va continuar promocionant el Liceu, però no hi ha un, cor professional, o sí, és fa quatre dies, i no hi ha un ballet nacional de Catalunya, quan hi ha ballarins a Manta. I si hi ha una orquestra nacional de Catalunya, és perquè abans hi havia una orquestra de Barcelona. O si no, potser ni Orquestra Nacional de Catalunya. Comparteixen nom, a més. Que continuen compartint noms, perquè es diu Orquestra de Barcelona i Nacional de Catalunya, no? Exacte. Però perquè ja hi havia l'Orquestra Nacional de Barcelona. Si no, ja ho veuríem. I, clar, va haver un moment, això una, que es va fixar per part de l'esquerra. I jo sempre parlo des de l'òptica de l'esquerra, no enganyo ningú. Per part de l'esquerra es va realment creure que amb la pura administració del capital cultural, ja n'hi havia prou, i no n'hi havia prou. I d'altra banda, bé, el sector social que va guanyar les eleccions una darrere l'altra tenia unes altres pretensions que aquestes, i evidentment a la gent de l'àrea cultural de Convergència li anava més bé, o creia que anava més bé tenir un teatre, un monstre de teatre nacional, que tenia una companyia nacional de teatre, o companyies nacionals de teatre. I, si no m'equivoco, vam fer doncs aquell teatre que està molt bé, que és molt interessant, però un amic meu de Vilafranca, un dia que es vam trobar allà ell, jo m'estava mirant el vestíbul i ell em va dir que mira, hòstia, quina formida, doncs, que monstruós que és això, no? I ell em va dir, mira, ell va dir, d'aquesta viga aquesta, netejar-ho val el que val una temporada al Teatre Bolet. D'aquesta viga aquesta, netejar-ho val el que val una temporada. I és veritat. Es va fer allò. Bé, per aquell sector polític, això era més important que tenir una companyia, que primar el teatre. Perquè clar, el teatre català dels anys de finals dels 70 i els 80 era un teatre coral, era l'Albert Godella. Comedians, el Lliure, era un teatre coral. I quan es va fer el Teatre Nacional van anomenar una vedet per director del Teatre Nacional. No? Van anomenar l'amic Flotats, que és tot el contrari del teatre català que triomfava a Europa. Perquè el teatre català tenia una rebuda a Europa molt important, però era un teatre coral. El teatre de... M'he deixat, per exemple, el de Goll de Gom, i del Diana, que era el de Goll de Gom. Era el teatre coral, el teatre català, el que era reconegut a Europa i a Espanya, per descomptar, a Espanya. I en canvi, quan vam haver d'anomenar un director del Teatre Nacional, vam escollir tot el contrari, una vedet, que dius que és molt bo, però el seu teatre és de vedetisme. O sigui, aquell individu, quan va fer el Cyrano, aquella actriu, d'Olofeu em sembla que es diu l'actriu, una actriu gironina molt bonica, que és bastant baixeta, li va fer baixar el cinturó, perquè encara fou més baixeta. I això és veritat. El vestit li va fer baixar el cinturó i encara es veia més baixeta. És una vedet,
senyor aquest és molt bo, però és una vedet. I clar, amb vedets no podem competir a Europa. En tenen moltes més. I a més aquest, és que aquest a la mínima fot el camp i se'n va a França, o el que sigui. Eh? Ja ho ha fet més d'una vegada. I a més diu que li tenim mania als catalans. I jo, francament, n'hi tinc. He dit que l'escena m'interessa, per tant... No, vinculat amb això, a Barcelona, tota la... abans més de Barcelona, tot aquell món que es va anar creant, en el qual el teatre té una importància gran, els comedians, tot. Bé, coses, o sigui, allà van néixer moltes maneres de fer festa. Bé, comedians, és evident que comedians agafa un aspecte de la cultura popular i el posa en escena, el transforma, i això és important. És important perquè vol dir que des de comedians, l'Anton Font i companyia, coneixien aquest món, i el coneixien perquè l'havien viscut i el coneixien per referència. Vol dir que la cultura popular sí que tenia molta importància i informava tot un món, i era apreciat per tot un món. Vull dir, molts artistes d'avantguarda estaven interessats i estan encara interessats per la cultura popular. No cal dir que en Brossa era amic de el Fakir Kirman, i que era amic i que li interessava molt, i que treballava en aquest material, no? I que en Joan Miró va treballar amb el Baixes quan va fer el Mor i el Merma en fer uns ninots, no? I que Miralta, aquest artista estrany, vull dir, se li va acudir casar Colom amb l'estàtua de Colom, amb l'estàtua de la Llibertat, i que això només pot sortir d'una imaginació festiva. Només se li podria dir a un país on els gegants passen pel carrer molt sovint. No se li acudirà a un altre on no veu gegants mai, no? Això se li acudeix a algú al qual t'ha intimitzat aquest món de la cultura popular. Cap als anys, a finals dels 60, em sembla que era, això es pot mirar, a Barcelona van venir tota una sèrie de companyies que van introduir un món nou i que van dinamitzar la cultura popular, des de Bretton Puppet, amb els seus xanquers i gegants grans, fins a tota una altra sèrie de gent que estaven treballant en aquest camp del circ, els elements festius, i una sensibilitat contemporaneïtzadora d'aquest món, no? I comedians, i ja he dit abans, en Joan Baixes i la Teresa Calafell amb el Mor i el Merma, i en Tortell Poltrona, i neixen en aquesta època tots, al voltant dels 70, neixen en aquesta època i es troben amb aquesta gent. I per tant, en aquest aspecte, la cultura popular catalana, sobretot la festiva, té un tant per cent molt alt de sensibilitat. La paraula moderna no m'acaba d'agradar gaire perquè passa de moda, però bueno, sí, de sensibilitat actual, però d'una actualitat sempre regenerada. I aquesta és una de les característiques de la cultura popular catalana, que contínuament es regenera. No es renova, no, es regenera, no? I començarem per dir que la sardana és un projecte polític que surt bé, que no va sortir malament, m'agradi o no m'agradi, no va sortir malament, va sortir molt bé, i que el projecte de donar dimensió als castells és un altre projecte que ha sortit bé
i que és totalment modern i contemporani. I, no, clar, i les colles de diables, no? Això, explica'ns, com ha anat això del foc, va, explica'ns. No, les colles de diables. No, això, fent aquesta recuperació, per dir-ne una paraula, o readaptació, o regeneració, de la Festa de la Mercè, una de les activitats que va proposar Comediants va ser una trobada de dracs, que va ser la primera que es va fer. Però de dracs, en aquell moment, n'hi havia molt pocs. Un any, l'any més exitós, que van estar per tot Catalunya buscant dracs, el, com es diu, ja em sortiran els noms, van trobar 5 o 6, els 3 del Penedès i el Garraf, de Sitges, Vilanova i Vilafranca, el de Solsona, que no va voler venir, no va venir, la Puti amb les Guites, que tampoc volien sortir d'allà, el de la Bisbal, que no sabien que el tenien, el va trobar aquest xicot, i en sortirà el nom. Encara no ho saben. Encara no ho saben ara, oi? Ell va anar-hi i va preguntar si tenien drac o no sé què, i no n'hi ha. I el van portar on estava, on hi havia el drac, i això què és? Una cosa així va anar, eh? Va anar una cosa així. No n'hi havia, bueno, em sembla que no n'hi havia cap més, algun més, sí. Bueno, el d'Olot, aquell que és com una cistella, que la feina que va haver convèncer amb l'individu que el portava, perquè no acabava d'entendre què collons havia d'anar a fer a Barcelona, perquè ell ho veia com una cosa, allò era, conyo, el dragón, era castellà, ¿qué coño voy a hacer yo en Barcelona con esto? I pocs més. Llavors, perquè fos més animat, se'ns va acudir de contractar els diables de l'Arbós i els de Vilanova, que anaven un davant i un darrere. Les notícies que van sortir a la premsa d'això, no hi ha cap diari que digui el mateix, per tant, jo ja a hores d'ara no sé què va passar. Només sé el que jo recordo, i el que recordo és això, que vam contractar aquests dracs. Em sembla que hi havia la Cuca de Begues, també. Sí. Oi que sí? La Cuca de Begues, que era una cosa, un cuc llarg, que no tenia res a veure amb aquella... Una banya al davant. Sí, sí, no tenia res a veure amb allò, però... Bueno, era un drac. I... De fet, depenia potser d'algun esplai, un cau, una cosa així. Sí, una cosa que no tenia res a veure, però existia. N'hi devien bé més. La cabra de Reus ja l'havien treta, em sembla que sí, però no va venir. I el bou talà de Manresa, em sembla que ja hi era, també. O si no, almenys ells ho diuen, que hi era. Val? És possible. No hi havia gaire cosa més, jo diria que no hi havia res més que això. I van posar la colla de l'Arbós davant i la colla de Vilanova al darrere, em sembla, o al revés, no me'n recordo. I va tirar carrer Ferran avall, i quan va arribar al capdavall del carrer Ferran hi havia la Rambla. I a la Rambla, allà hi havia asseguts una colla de gent, de peluts, que en deien, no? Gent hippiosos, i com que es van posar a jugar a sota del foc, es van posar a jugar a sota del foc, i els diables, ni l'Arbós ni Vilanova, feien el que fan ara, anaven hieràtics i tirant foc i ja està, no feien ni molt menys. Es van posar a jugar amb ells,
hi havia algun guàrdia que els volia fer fora, perquè no eren del seguici, clar. I, bueno, jo doncs els hi vam dir, no, no, deixi'ls estar, si es volen cremar, que es cremin, no hi ha cap problema, endavant. I els del foc, doncs, els diables, doncs, que cremin, mira. L'any següent va tornar a passar el mateix. Primer any dels ajuntaments de la Lluís. Sí, sí, va ser dels primers anys, sí. 79 o 80. Sí. El següent any, quan va passar això, el guàrdia, l'Urbana, volia tornar a actuar i ja, decididament, deixi'ls estar, i es van posar a jugar. I no sé si era aquest any o l'altre, que trobada de dracs ja no ens lligava, perquè no n'hi havia gaire. I li havíem de posar un nom, i espontàniament va sortir el correfoc, per la similitud del corre de bou. Corre bou, corre foc, ja està, així de senzill. I així es va dir, no, sense cap més muntatge, així de senzill. I així es va continuar dient. I es va anar, i la paraula es veu que ha tingut èxit. Com els diables. Els diables han tingut èxit. Per què han tingut èxit? Perquè és una cosa, com els castells, és una acció de risc, no? I per tant la gent jove li va això del risc, no? Ara el que passa és que... Te'n recordes dels diables? L'aventura jove? D'aquí a Vilanova? Sí. Sí, me'n recordo d'haver vist els diables, carrer Rambla amunt i Rambla avall, cremant carretilles, però sense moure's, vull dir, en dues fileres i tirant carretilles sense... No, ni molt menys se'ls hi podia empaitar gent, ni molt menys a ningú se li podia posar-se a cremar sota del diable, no? Bueno, no sé, jo és el que recordo, no sé. Llavors, això que et deia abans, algú m'ha dit, no, la cabra de Reus ja l'havíem tret abans, la cabra de Reus, i el bou talar. I ja tenia aquesta característica de corre bou, perquè algú, jo ho he llegit, no?, que el correfoc se l'inventen a partir d'aquí, no? Doncs sóc gent conscient de que, sí, sóc molt conscient de que la paraula va sortir per corre bou, corre foc, perquè necessitàvem una paraula, perquè trobada de dracs no ens servia, perquè n'hi havia molt pocs i sempre eren els mateixos. En canvi, el correfoc no ens comprometia a cap trobada, vull dir, era allò. Es va produir un... Jo et vull preguntar, perquè s'ha produït un fenomen, que és que els castells, vull dir, parlàvem de coses que s'han expandit, no? Han anat guanyant terreny i s'han convertit en manifestacions molt, molt, molt concretes i molt conegudes, com podria ser, per una banda, els castells, no? Les sardanes, però amb els diables, a l'hora d'extendre's, per dir-ho d'alguna manera, s'ha anat deformant la cosa, no? Cadascú ho ha interpretat com ha volgut, cosa que no ha passat, per exemple, amb els castells. Aquí té una facilitat de comediant, sí. I lligat amb el teatre. Perquè és més difícil fer un castell. Clar, fer castells al contrari. Però vull dir, algú va tenir la certa exigència a l'hora de fer castells que no van tenir, o de fer sardanes que no van tenir a l'hora de fer un ball de diables. Sí, però és que per fer castells o ets exigent o no fas castells. I en canvi per tirar, per fer petar carretilles... Sí, però per exemple, poso l'exemple, perdoneu-me que em posi que parlo amb això. Podrien haver dit, no, fem castells, però nosaltres els fem, el pom de dalt el fem diferent, fem un l'enxaneta directament, o sense acotxador, perquè l'hem de posar, que hi hagi un nen i ja està. En canvi, amb els diables ningú s'ha parat a dir, no, vam fer el ball de diables sense els personatges, sinó que tots són burrons o tots són diables rasos. A mi em sembla un fenomen curiós, no? Que suposo que es va gestar en aquella època, que és els anys, o després, als anys 80, amb l'explosió que va més enllà de Penedès i Camp de Tarragona, tot això. Sí, jo crec que els diables, les colles que van anar sortint, que en van sortir molt aviat de colles, als barris de Barcelona. En van sortir molt aviat. La primera, el Clot és la primera? Sí, en van sortir molt aviat, molt aviat, molt aviat. Que el que van veure dels diables, ja van veure que era
que no eren els Diables, aquell grup que feia una... Aquí n'hi diuen autosacramental, que feia una cosa concreta. Veia que era gent que tirava carretilles. O sigui, el model que van conèixer ells va ser el model de tirar carretilles. No fa gaire va sortir per la televisió un reportatge que fa un individu que diu que és d'Andorra, que recorre Catalunya, d'aquests reportatges que van de poble, fan un circuit, no? I sortia una colla Castells d'un poble d'una comarca que volen fer nova ara, de... Lluçanès. Del Lluçanès. T'ho vaig explicar això amb tu? Em sona. Sí. De Lluçanès, un poble de Lluçanès, que tenien un... Diu que tenien una colla de Diables i l'individu que ell va dir que, bueno, el seu avi feia Diables. I anaven vestits com els dimonis de pastorets. Anaven amb una roba feta vermella i negra i amb unes banyes. Dimonis de pastorets eren, de Diables, d'aquest Diable amb una caputxa i un vestit de sac o alguna cosa d'aquest tipus, tenia res, eren dimonis de pastorets, no? I va explicar una quantitat de burrades que és impossible que allò ho hagin estat, ho faci, tenien un himne i tot. Bueno, és que ja és una altra cosa, ja no és, inclús penso que se n'hi hauria de dir una altra cosa que Diables, no? Perquè i tenen tot el dret de fer-ho, no? Però primera que era un poble molt petit i per tant dubto molt que en un poble petit hi hagués colla de Diables molt antiga. No podria posar la mà al foc, però... I el Lluçanès... Potser era una expansió dels Diables dels pastorets, realment. Només podia ser això. Perquè anaven de Diables de pastorets, portaven... Eren Diables de pastorets. I sembla que inclús es deien dimonis ells, i no Diables. I la terminologia dimonis és de pastorets. Els dimonis són de pastorets. Tot i que hi ha algun periodista que no ho enganxa i diu que surten els dimonis de l'Arbós. Tu, com ets dels 70, estàs amb el tema de crear els bordegassos, però... Coneixes el món castellà d'aquella també una mica. Explica't tot això, com va. No tinc gaire records fixes d'aquella època. Recordo que érem tot una colla de gent també interessada en què... Insisteixo que sempre parteixo d'una gent interessada en el moviment social, eh? No tant només en el folclòric, eh? I a mi m'interessava conèixer el món dels castells, primera perquè era divertit, i després perquè a Vilanova s'havia de fer que la festa major anés més enllà del que feia el regidor de Torn, que era l'Anson, no? I per tant s'havia d'omplir, o sigui, sí que llogàvem els nens del Vendrell cada any, llogaven, vaja, però s'havia d'omplir s'havia fet tot l'espectacle sencer, eh? S'havia d'omplir el seguici. Llavors caldria fer una colla de castells, per què no una colla de castells, no? I llavors tota una quantitat de gent interessada en aquest tema, tant en el de l'activitat sociopolítica com purament en el de l'esbarjo, perquè no, que no té, o de l'oci, que n'hi diuen ara, o del lleure cultural, que no tenen per què estar renyits, tot el contrari, són dues coses que poden anar molt bé juntes, i va bé que hi vagin. El que calia és conèixer el món dels castells, més enllà dels de Vilafranca, que ja coneixíem, no? I bé, llavors anàvem a veure castells, no recordo cap més transcendència que aquesta, que fèiem amics, que ens vam fer amics
amb les joves de Valls, que van ser els primers que van venir, més els nens del Vendrell i la jove de Valls, eren, i que participàvem una mica d'aquest ambient de antivella, no? Perquè, clar, sí, però participàvem, érem d'aquest sector, no? I així van néixer els bordegassos, no? Alineant-se amb aquest sector, que eren... Que era un sector renovador, diguéssim. Eh? Era un sector renovador. Sí, que eren, ara no anava a dir, que era un sector més progressista, no sé si la paraula serveix, més progressista que l'encarcarata vella, no? Vilafranca també era un... però anàvem més pels castells només, tot el que no fos al voltant, tot el que no fos al voltant dels castells ho evitava molt a Vilafranca, no? O sigui, en canvi, amb els nens del Vendrell teníem molta connexió amb el Pep Jai, que era un home molt d'esquerres, i que, evidentment, hi teníem molta confiança, no? Pep Jai va ser dels que... Val, això? Va ser dels que es va trobar al Parlament quan va entrar el Tejero. El Pep Jai estava al Parlament quan va entrar el Tejero. I ens ho explicava. Vas fotre una porrada a terra. I, bueno, jo el vaig trobar quan tornava de Madrid al Passeig de Gràcia, al baixador de l'Aragó, el vaig trobar. Hòstia, Pep! Encara no tremolava. Aquell fill de puta tirant tiros, i jo, a terra! Sí, i era un home molt... Bueno, havia estat un polític important, no? No tan sols de la transició, sinó abans, no? I bé, teníem aquesta connexió, no? En aquest camp, en aquest món, no? En aquesta àrea del món dels castells. També per aquesta raó vam estar una pila d'anys sense anar al concurs de Tarragona, simplement perquè... anticoncursos, perquè érem anticoncurs, no? Perquè això... Però no recordo gaire cosa més d'això, no? Ah! Reposa, podem considerar la mitja part, si no. Ens queda parlar una mica, ens queda parlar d'aquest interès. El llegendari... Tu tens un interès... Sí. Des de sempre, pel panteó. El panteó. El panteó català, diguéssim. Sí, sí. Sí, això ve de... A mi m'interessa... De la miqueria de mar, això? No, no tant, no tant. Això ho he viscut de més gran. Anar descobrint que darrere de qualsevol sant cristià, al darrere hi ha la successió d'un mite. Vull dir, tots els sants tenen... Tots els sants estan en substitució d'alguna altra cosa, en algun moment, no? Per exemple, doncs, un sant que he anat veient molt, Sant Jordi és molt més que el simple santet aquest que salva la princesa, no? En Sant Jordi hi ha tot un mite al darrere que arriba fins al començament de la civilització. A través de Sant Jordi pot rastrejar, a través, vull dir, del que implica aquest, la geografia i la iconografia i el mite d'aquest sant. Vas tirant enrere i arribes a la descoberta de l'agricultura. Començant perquè Jordi, no cal que us expliqui jo, això ja ho sabeu, Jordi és Georgos, que vol dir treballador de la terra. O sigui, Jordi és pagès. Començant pel nom, cosa que molts sants també, s'arriba al mite de la descoberta de l'aigua.
quan vaig començar a interessar-me per aquestes coses, vaig trobar un llibre molt interessant, que és la llegenda àurea de Jacopo de Varazze, un llibre escrit al 1400, no, què dic jo, 1400, al segle... potser sí. Bé, a principis del segle, els primers segles del segle XX, ara, després ho mirarem ara, se m'ha anat del cap algun dia, que és un llibre d'iconografia dels sants, que d'aquest llibre han sortit tots els llibres d'iconografies de sants del món occidental, les Flors Santorum i el llibre de les Hores, que llegeixen els capellans, no? Surten de les històries, la llegenda àurea, la llegenda d'or. No? En aquest llibre s'explica la iconografia dels sants i és que hi ha un llibre d'història, perquè a través del que explica Jacobo sobre els sants, te n'adones de que te'n pots adonar del que era important en aquells segles per la gent, perquè adaptava la iconografia, la geografia, a les necessitats d'explicar el seu món. Llavors, de Sant Jordi explica la seva llegenda del salvament de la princesa. Clar, Sant Jordi, en la història de la llegenda àurea, salva la princesa perquè la princesa és l'última, és la filla d'un rei d'una ciutat que al costat de la qual hi havia un drac que els impedia arribar a l'aigua. O sigui, la cosa no és que salvi una princesa perquè sigui un bon paio, sinó perquè la princesa és la filla d'un governador que té una ciutat que hi ha un drac, i el drac digui com vulguis, que impedeix que aquella ciutat disposi d'aigua. I aquesta és la veritat de la llegenda. I llavors hi ha un individu que mata el drac i salva la princesa, clar. Però la princesa no passa res. L'important és que mata el drac i la ciutat, a partir d'aleshores, pot disposar d'aigua. Aquesta història ja es troba a la Mesopotàmia. Hi ha una... Tishpak és un heroi que fa el mateix. Mata el drac que segresta les aigües. I què passa quan mata el drac que segresta les aigües a la Mesopotàmia? Que descobreixen l'agricultura, que com que tenen el control de les aigües, poden esdevenir agrícoles i deixar de ser caçadors. Per tant, darrere de molts sants hi ha aquestes explicacions. Sant Antoni també és un sant meravellós, i darrere de Sant Antoni hi ha una quantitat de... començant perquè és un sant real que era egipci. I era egipci que recordava, ell era encara egipci de nació. I, segons sembla, el va momificar, també. I aquestes coves on vivia Sant Antoni i el tentava el drac, llegint i veient el que diuen, doncs descobreixes que això era la vall dels reis, on estan enterrats els faraons. Per tant, és lògic que veiés dimonis, perquè estava enterrat on hi ha avui descobrint els faraons. No? Darrere dels sants hi ha gran quantitat d'històries, no? I això és el que m'ha interessat dels sants i m'ha fet treballar-hi, no? Què hi ha darrere d'aquests sants? I a més, hi ha tota una mitologia del cristianisme, que el cristianisme per mi només és l'última religió de la meva civilització. I el cristianisme es deriva d'una altra religió i aquella religió d'una altra. Però hi ha una línia directa quan expliquen coses com ara la vida dels seus herois. Els sants no són res més que els herois del cristianisme. Quan el món grec explicava la vida dels seus herois, explicava la vida d'ells també.
i darrere del... I quan el cristianisme explica la vida dels sants, ens explica la vida dels seus herois. I els seus herois són els nostres models. Això és el que hauríem de fer, no? Haurien de ser, i per això són altres coses que els hi fem cas. Però hi són, no? I els mites continuen. A vegades m'agrada sempre dir, això ho deia molt quan feia classes amb mestres, em deien, però quins són els herois? Com s'han succeït els herois actuals? Aviam, el mite de Peter Pan té una actualitat a la nostra època? Sí, Michael Jackson. Què és Michael Jackson si no un Peter Pan que no vol créixer? N'hi ha, pots trobar-ne d'exemples. La història de Michael Jackson és aquesta, un noi que no vol créixer, un home que no vol créixer. I n'hi ha, i a més, novel·lísticament se n'han fet moltes. El tambor de Ojalata és Peter Pan, i Peter Pan és un altre per aquí. Això també lliga amb l'interès que ha tingut per les llegendes, no? Pel llegendari. Evidentment. Vull dir que va molt connectat. No hi ha cap llegenda que no ens expliqui que havia estat una altra llegenda, no? La més clara és aquesta del mariner de Sant Pau, que ja coneixeu, no? El mariner de Sant Pau explica un passatge de l'Odissea, amb pèls i senyals. És exacte, és un passatge de l'Odissea. I altres llegendes són això. I és des d'aquesta òptica que m'interessen les llegendes, i els sants són una part de la nostra llegendística, i que a més rica, i que els hem oblidat, i que s'obliden perquè encara els lliguem molt a la confessionalitat. I la religió és alguna cosa més que confessionalitat i catecisme, és civilització també. Déu-n'hi-do, sí. Deixem-ho estar. No m'explica, explica'm allò que ha quedat, a dir que ho explicaries després, que els pastorets són... Els pastorets, jo ho tinc apuntat. Ah, a veure, he fet un article que ha sortit a l'Avui, a la cultura de l'Avui, però tu això ho has viscut en proper pell, o sigui, tu has sortit de pastorets. Hi ha moltes raons per adonar-se'n de què és l'Escola de Teatre Català. A mi una vegada el professor Ricard Salvat em va dir que la passió era l'obra. Bé, els pastorets i la passió. Però no és només una escola per actors i actrius, sinó que és una escola de públic. I això també és molt important. On han après fins ara, i encara aprenen ara bona part dels catalans, quina és la primera vegada que van al teatre, els pastorets. És la primera vegada que entren en una sala on hi ha una quantitat de butaques, on cal asseure-s'hi, s'obrirà unes cortines d'una finestra que hi ha allà al davant i sortiran meravelles. Per molt mal que ho facin, molt malament que ho facin i molt malament que estiguin pintats els decorats, per un nen que és la primera vegada que el món se li obre amb unes cortines i veu veu córrer gent dalt d'un lloc i contempla la ficció feta corporitat. Fins ara només l'havia vist en contes o en tabletes, però en el teatre ho veu corpori. O sigui, veu les coses que passen i les pot tocar. És un teatre de públic importantíssim, molt important. Després, com a actor i actriu, és la primera vegada que algú que es vol dedicar al teatre pot representar un mateix paper 6 o 7 vegades seguides. I això, per molt que vagis a l'escola de teatre, no ho pots fer. Es acostumen a representar una vegada, 2, i prou. I això és molt important per l'experiència d'un actor, poder representar tantes vegades el mateix paper. Després, perquè el paper que tu facis el pots fer com et doni la gana, perquè el públic ja sap el teu rol. El pots fer més bé, més malament. El que segur és que no enganyaràs el públic, que el dimoni és dolent i que l'àngel és bo.
I per molt malament o molt bé que ho facin, és l'àngel i el dimoni. No? Per tant, l'actor, actriu, aquí, pot improvisar el que li doni la gana. És igual que el que faci. És veritat que també és una escola de vicis teatrals. Per això, amb el temps s'arregla, si vol. I si és tan dolent que no serveix per actor, no cal ni que ho arregli. No? Per tant, per aquestes dues circumstàncies, jo dic que és l'escola de teatre. És més, jo conec pocs actors i actrius bons que no hagin començat per Pastorets. Pocs. Poquíssims. O per La Passió, insisteixo. És que aquí La Passió, com que no l'hem feta, jo no l'he fet mai, La Passió, doncs, bueno, no me n'en recordo, però sí, La Passió o Pastorets, evidentment. I és teatre popular, La Passió i Pastorets. Són una sèrie de... s'expliquen tota una sèrie d'accions i mites que, d'una manera o altra, van conformant la teva... el teu bagatge cultural. Sembla que no cal dir gaire cosa més, no? Sí, no sé. Afegiria que actualment les escoles de teatre el que ensenyen és a ser funcionari de la televisió. La televisió sí que és un mal, una mala escola de teatre, pel teatre i pel públic, no cal dir-ho, no? Hi ha una altra cosa del... sí, bueno. Hi ha una altra cosa que ha sortit, però no sé si aquí ho tenim en el qüestionari, és la importància de la cultura popular de cara a l'escola, no? Els continguts. A l'escola, el que passa que la nostra... Com tu, imagino que... Per nosaltres... Les nostres generacions han convertit l'escola en un sucedani de la societat. A l'escola se li encarrega ensenyar les quatre regles, ensenyar urbanitat, ensenyar a viure. Se la fa responsable d'una quantitat de coses que l'escola no havia estat mai. I ara també la fem responsable d'ensenyar la cultura popular, perquè els pares ensenyen molt poc a la majoria de nens, no? Pues, és molta cosa per l'escola, és molta cosa, però clar, sí. Però has treballat en aquest aspecte. Sí, sí, he treballat i molt bé, i a més amb consciència, perquè és bo que ho sàpiguen, és bo que sàpiguen els mestres que estan fent, és bo que sàpiguen molt, i a Llívia, una de les coses que sempre sentia, tu ho saps, és que només venen mestres, què vol dir que només venen mestres? És... al contrari, venen mestres, admiratiu hauria de ser. O sigui, qui pot educar millor la societat que si estan per això els mestres, no? Doncs és meravellós que els mestres s'interessin pel que facis tu. I si és cultura popular, com si fos una altra cosa. Però mai he sentit una estupidesa tan gran de posar, explicitar que venen mestres com una qüestió d'ordre negatiu, no? Negativista, pejoratiu. No, hòstia, no, hauria de ser admiratiu. Venen mestres, ostres, això no havíem parlat una pila de vegades, no? Tant que hi ha una mena de prevenció, no? Contra el mestre, totalment... No sé si és prou, que deia... Hi ha poca gent, jo sempre els deia, clar, hi ha poca gent, potser, però cada mestre després això ho multiplica, per tant. Evidentment. És que el mestre és un quadre que ni deien els partits polítics. El mestre és un individu que, si aprèn una cosa, l'escampa. I no amb dues o tres persones, no. És una de les persones que té alumnes. No tothom té alumnes, a mestres sí. Per tant, doncs, en fi, ara és una responsabilitat. Se li demana massa a l'escola,
crec jo. Massa. Els pares han de començar, no han de començar, han de tornar a ser... Però també és integrador, no? Perquè els nouvinguts, tu que és el col·lectiu d'altres andalusos, també són nouvinguts. Sí, però bueno, a ser més un altre, que ha de ser integrador a l'escola, a més, no? Més, t'ha que sigui la societat integradora. Sí? És molta responsabilitat la que s'exigeix als mestres. Però cagar el tio, si ve una família de fora, no ho farà a casa seva. Ja tens veïns. Les coses abans se prenien pels veïns, no? També. Sí, però ara que dius veïns, ens has explicat poques coses de Baix a Mar, de quan escriu... No, alguna cosa... Sí, ja us he explicat. De com anava tot. El món del joc, per exemple, el món... El joc, jugàvem molt i jugàvem a tot. La temporada de Baldufes, però jugàvem molt, jo recordo que jugàvem molt a córrer, saltar i a manos. Manos. A manos. Córrer i saltar era per tot arreu. I hi havia dos espais meravellosos per jugar. Un era les cases trencades, que eren unes cases que estaven enrunant, que estaven al capdavall del que ara hi ha la Rambla. Feia anys que els estaven enrunant, tant que ja tenien un nom, ja hi havia una toponímia feta, les cases trencades. A les cases trencades jugàvem, que ara no ens deixarien jugar amb els nens a les cases trencades, no? Perquè entraven per les portes mig enrunades, saltaven per les finestres, jugàvem a guerra, clar. I després hi havia la Fàbrica de Mar, que estava en desús i que també era un espai meravellós. Una fàbrica tèxtil que no... I els Sants Peres i Sants Joans? I Sant Peres, sí. Per Sant Peres i Sant Joans. Mm. Doncs per Sant Peres i Sant Joans celebràvem les verbenes lluminàries. Els veïns posaven bombetes pel carrer, lluminàries, i les verbenes es deien lluminàries allà baix, les lluminàries. I... A tot arreu se'n feien? O sigui, a tot el poble se'n feien o era només a Baix a Mar? A Baix a Mar se'n feien. Jo ja et dic que no vaig pujar fins que tenia 10 o 12 anys, no sé què feien, quan jo tenia 10 o 12 anys. A Baix a Mar sí que se'n feien. No? I sí, pràcticament tots els carrers, per carrers. Per carrers. El carrer del Gas era un lloc que se'n feien molt, perquè potser perquè era ample i tot, no? I Sant Pere, doncs Sant Pere Baix a Mar, a les roques, a menjar, a berenar a les roques, quan ja hi havia roques, i abans a la sorra, a berenar a la sorra, menjar coca amb sorra. Això era el més típic, coca amb sorra, perquè la sorra no te la podies expulsar. No? Recordo que un any vam fer un Sant Pere, els comedians van fer un Sant Pere a Baix a Mar, que vivien parades de xíndries i tot això. Van muntar unes parades, hi ha alguna fotografia i tot d'aquesta, però no recordo. Però de la vida dels jocs jo recordo bestieses com tirar les busques del rellotge a cops de pedra, del campanar. Les busques del rellotge no tenien passador. I tiraven pedres al rellotge, i si enganxaves aquí, sortia del passador i bum, busca terra. Això era una de les bestieses més grosses que fèiem. Llavors sortia la majordoma i ens deia de tot. Què més? Altres animalades? Recordo que anàvem a menjar matllons als ametllers de l'ermita de Sant Cristòfol, i que sortia un individu, alguna vegada en calçotets, amb un bastó cagant-se amb totes les nostres mares, i després va resultar que era l'Eugeni d'Ors, aquell animalot que sortia. Ostres, sí. O sigui, la meva relació amb la filosofia urciana és de proximitat. Això era una altra. Una altra animalada, bueno, una altra entremaliadura, això eren entremaliadures, era tirar sorra als quadres dels pintors que venien a fer marines. I un del que n'hi tiraven molta era el pare de la noia aquella de l'artística,
Canyelles. El Canyelles. Li havíem tirat més d'una vegada. Tu i el teu amor pel circ també ve d'aquesta època? El meu amor pel circ és perquè... La vinculació del circ amb la cultura popular. Sí, és perquè, clar, jo quan... Bueno, jo, sí, sempre de petit hi anava al circ, hi anava, vaja, m'hi portaven. Llavors, a partir de la relació amb el món del teatre i la cultura popular, doncs vaig descobrir el circ actual, que el circ, això que n'hi diu el circ, Cirque Nouveau, els francesos, no? Que està molt a prop del teatre de carrer, molt a prop, tan a prop que es confon, no? I a partir de que jo tingués relació amb els grups de teatre de carrer, va sortir l'interès pel mort, pel món del Cirque Nouveau. Amb l'Alfred Fort, recordo que baixàvem un dia de la Fira de Tàrrega, baixàvem amb autobús, i recordo, a més, que davant nostre hi anava el director de teatre tan famós de Vilanova, Calisto Benito. I teníem una discussió, perquè ell deia que volia ser director de teatre, i jo li deia que si no passava, que si no era actor con collons volia ser director de teatre. Bueno, una discussió que no es va acabar en res. I amb l'Alfred Fort vam estar parlant de quin festival no hi ha a Catalunya. I vam veure que no hi havia un festival de circ. I vam pensar que seria interessant fer un festival de circ. El que passa que un festival de circ, no sabíem quina mena de festival de circ havia de fer, però coneixíem alguns grups de teatre de carrer francesos i vam anar amb un festival de circ de Normandia, Saint-Lô, em sembla que és Normandia, sí, sí, sí. I perquè coneixíem un director que havia estat per aquí, el vam veure, vam enredar, la paraula és enredar, el regidor de Cultura de Vilanova i el regidor de Cultura de Reus, els vam muntar el tren i ens vam anar a veure el festival. Vam veure què era, no els hi vam haver d'explicar gaire, ho vam veure, i van dir que era molt interessant, i a partir d'aleshores s'hi van interessar, Reus-Vilanova s'hi van interessar, i vam fer un projecte que era, a mi em va semblar molt interessant, un projecte de un festival bianual, però cada any en una ciutat diferent, el qual permetia a cada una de les ciutats descansar un any pressupostàriament. I això era bo, era un bon projecte. Per llàstima és que no ho van acabar de veure, els administradors polítics no ho van acabar de veure, que això tenia una transcendència més enllà del simple festival, que és que era una forma econòmica de mantenir un festival, no? Però això de la col·laboració de ciutats no ens va, t'ha vist que no funciona ni aquí ni gairebé enlloc de Catalunya, les coses sempre. Recordo que vam anar al Ministeri, a l'INAEM, l'Institut Municipal, a l'INAEM, i ens va riure una senyora d'aquelles tipus secció femenina, que encara n'hi havia, ens va demanar què volíem, i vam dir que pretenem fer un festival de circ, i la senyora va dir, un festival de circo, i ja tenen una pradera tan grande per a muntar totes les carpes. O sigui, per ella un festival de circ era un festival de carpes de circ, no? Llavors ho vam explicar i no. I curiosament ens van ajudar. I ens van... Sí, i em sembla que encara participen del Festival de Reus. Jo vull fer una última. Va, una última. Hem abordat moltes vessants, no? Podríem dir, la de teatre,
A mi un dia em vas explicar una cosa, no fa gaire, que a mi m'agradaria que a veure si la poguéssim enfilar i no sé si és un tom. Aquesta mirada que vas tenir quan vas decidir que al carrer hi podries dirigir 20.000 i no pas 10 com podria ser d'algun escenari, la mirada aquesta que vam tenir un dia a la conversa on em deies que era molt cíclic i que feia com gairebé una serra l'interès per aquests espectacles de carrer, per la cultura popular al carrer, i que de cop i volta li interessava, ara potser estem en un gran moment, no?, de la cultura popular. Que sí, ja sé què vols dir, ja. Dèiem, jo deia, que hi ha uns cicles de que se salta una generació. Els pares troben que és prestigiós actuar en els elements de la cultura popular, els fills ja no ho troben tant, per tant la cultura, els practicants d'aquesta cultura ja no, o sigui, practicar aquesta cultura ja no té prestigi i passa a mans d'un altre sector, i hi ha una generació que s'ho salta i hi ha una altra generació que torna a descobrir el prestigi d'aquest tipus d'activitats, no? Més o més dèiem això. Jo havia observat en la meva experiència que anava per aquí, no? Hi ha, per exemple, deia, passen moltes generacions, no? Però els practicants dels torneus, dels tornejos, eren senyors, vull dir que eren els senyors, no? Però a mesura que es feien mal de debò i a mesura que va passar el temps, doncs tots aquests individus que eren la classe benestant van deixar aquest tipus d'activitat, que en el fons és una activitat de fira, és una activitat de festa, és una activitat festiva, la van anar abandonant perquè ells ja no s'exposaven ni s'exposaven al públic com a objecte a contemplar per un públic popular, perquè en els tornejos hi anava tothom i estaven fets per gaudi de tota la població. Van anar abandonant això i en el seu lloc van entrar joglars de tota mena. L'espectacle al carrer es va anar transformant en un espectacle professional i per tant es va desprestigiar. O sigui, no, van entrar, es va professionalitzar per les capes baixes, perquè els joglars eren de capes baixes, perquè s'havia desprestigiat i ja no ho practicaven les classes altes, no? I això ha anat tenint pujades i baixades al llarg de la història. I això és més o menys el que t'explicava, no? I que ara també estem, la situació és la mateixa, no? Vull dir, Moros i Cristians del Coi ha tingut un, m'explicava un amic meu, algú hi ha, que ha tingut aquests talibais, no? Hi ha èpoques que els alferes de la Filà han sigut els directors de les fàbriques. I hi ha èpoques que no, que han tingut que ser arreplegats, perquè els directors de la fàbrica, quan han cregut que això era fer l'índio, no hi han volgut posar la seva figura. No? I això es pot seguir en diverses festes. Aquí a Vilanova també es pot seguir quan ball de bastons i companyies ho feien el Camarat i companyia, que eren gent de les fàbriques. Qui ho va tornar a alçar? Els senyors aquells del Foment, que tenen... Però després va tornar a tenir... Els Diables va arribar també, eren quatre replegats, i el Ball de Baston, no cal dir-ho. I aquest cicle de que els elements de la festa popular, no la cultura popular, de la festa popular, és prestigiós practicar-ho, i hi ha èpoques en què no, i llavors qui el substitueix? La classe baixa, que cobra per fer-ho.
no? Vols explicar alguna cosa més? No.